Hola, sóc l'Imma Villegas i avui us porto un conte de Patrick Absalon, basat en llegendes d'arreu del món. Els secrets del drac, segona part. Hi havia una vegada. El dolent de l'edat mitjana. A l'edat mitjana s'atribuïen al drac les qualitats i els defectes que li reconeixem encara avui dia. Representa el mal sense límits. A les llegendes se'l descriu com un monstre gegantí, però a vegades és representat com un animal ridícul que no ultrapassa la talla d'un gos gros. És perquè l'ésser humà que el combat ha de ser necessàriament més fort que ell. Cos i pell de serp. El drac és verd amb el ventre, molt gros, de color blanc. Com els rèptils, va cobert d'escames. Ales de ratapinyada, per planar o baixar en picat. Li venen d'aquest mamífer nocturn que té una mala fama que no es mereix. Una mirada amenaçadora i uns ulls penetrants a fi de veure les preses de lluny estant. A vegades es diu que el drac no té parpelles i així es dona per segur que no dorm mai. Una gola de cocodril. Aquest rèptil subministra al drac la seva ferocitat i les seves dents esmolades. El cocodril del Nil, a l'Egipte, és conegut a Europa des de fa molt de temps. Una llengua bifurcada. El monstre, diuen, pot parlar diverses llengües i com a bon representant de la família rèptil té la llengua bifurcada. Dues potes curtes. En general es dreça sobre dues potes urpades, com les de les àligues. Veure un drac que corre no és gaire freqüent. S'estima més volar per damunt dels boscos, de les muntanyes i de la ciutat. Una cua gegant, recargolada, manllevada al llangardaix en la qual es dissimula la força del monstre. A vegades se'n serveix per enfilar-se als arbres. El bé contra el mal. Pels relats de diverses cròniques sabem que durant l'edat mitjana alguns cristians heroics s'haurien enfrontat amb el drac. Aquests actes de coratge en van fer uns sants i unes santes que aleshores tothom coneixia. Lluitar contra aquest monstre tan poderós és, per als cristians, fer triomfar el bé. Sant Jordi va ser un soldat molt valent que va viure a la fi del segle III. La més cèlebre de les seves proeses va ser l'alliberament d'una princeseta presonera d'un terrible drac. Sant Climent va ser el primer bisbe de la ciutat de Metz. El dia de la seva arribada a la ciutat li van confiar la missió de matar un drac que es deia Graulí. El cau de la bèstia era l'amfiteatre romà, símbol del món pagà. Sant Climent va dominar el Graulí i el va ofegar al riu. Santa Margarida. Com que refusava d'abandonar la fe cristiana, va ser condemnada a ser devorada viva per un drac. Gràcies a un crucifix de què no s'havia separat, va foradar el ventre de l'animal i en va sortir triomfant. Sant Miquel és un arcàngel, el capità dels àngels. Dalt del cel lluita contra un drac terrorífic que no és sinó el diable. És el símbol de la lluita del bé contra el mal. Santa Marta. Un drac anomenat Tarasca assolava la regió de Tarascó de Provença. Santa Marta li va presentar un crucifix i el va arruixar amb aigua beneita. El monstre, sotmès, va ser passejat per la ciutat i lapidat pels seus habitants. Cracus. En un conte polonès, un pagès aconsegueix amb la seva astúcia estarracar un drac. Així, el jove Cracus posa fi a les malvestats de l'animal que sembrava el terror.
La ciutat tranquil·litzada agafa aleshores el seu nom. Cracus esdevé Cracòvia, una gran ciutat al sud de Polònia. Cosins i cosines europeus. La tarasca, drac del Roine, domiciliat a Tarascó. Té el cos eriçat d'espines i el cap és el d'un ésser humà, amb bigotis de gat. Santa Marta el va domesticar. La salamandra. Durant molt de temps es va creure que aquest animal, que és un batraci com les granotes, podia travessar el foc sense cremar-se. Aquesta idea tan estrambòtica ha fet de la salamandra una cosina del drac. El Lindwurm. Aquest animal va néixer a prop de Klagenfurt, a Àustria. Des de la seva cova vigila l'entrada de la ciutat i espanta els seus habitants. El van matar 2 soldats coratjosos i uns quants pagesos. Nessie. Aquest monstre misteriós ronda un llac d'Escòcia, el llac Ness. Es veu que s'assembla a una serp molt grossa o a un diplodocus. Ja l'han fotografiat i tot. La gran gola. Era un drac de la regió de Poitiers, que es comportava com tots els dracs de la seva nombrosa família. Sant Hilari va combatre i vèncer aquest monstre. La gàrgola. Era un drac que infestava les ribes del Sena, prop de Rouen. Destruïa els camps de conreu i es menjava els animals. Sant Romà, amb el senyal de la creu, va dormir el drac als seus peus. La carn salada. Aquest monstre vivia a prop de Troyes. A vegades es deixava veure amb les seves orelles de gos. Va ser Sant Llop qui el va fer passar per l'adreçador. El basilisc. És un dels animals més fantàstics i més temuts de l'edat mitjana. Aquest té el cap de gall i viu més o menys per tot arreu. Escup un verí mortal. Sí, se n'han vist. L'existència dels dracs és purament llegendària, però no sempre s'ha sabut. Des dels temps antics, hi ha hagut savis que han intentat de conèixer-los i fins i tot els han descrit com si fossin animals reals. En aquestes descripcions, tan aviat eren semblants a les serps com eren parents dels cocodrils. Han estat representats en els llibres d'història natural. S'acceptava unànimement que eren animals verinosos i que era perillós menjar-se la seva carn. El lloc on vivien és més difícil de precisar, al cel, al mar o sota terra. Molts pensen que els dracs vivien a les cavernes. Al segle XVIII, naturalistes, investigadors que estudien la natura, com el senyor Daubenton, expliquen per què els havien pres per animals reals. Els rèptils i les serps, particularment, són considerats misteriosos i nocius. Encara no han estat suficientment observats i, doncs, s'han creat moltes llegendes sobre ells. El drac és l'únic animal capaç, sembla, de lluitar contra la pantera i de matar l'elefant, explica Plini el Vell al segle I després de Jesucrist. És l'animal més gros del món, ens diu el savi Ambroise Paré al segle XVI. Com que la Bíblia parla de dracs, tothom està segur que existeixen, però es pensa que viuen en regions com l'Etiòpia o les Índies. Alguns habitants de l'Europa medieval, però, han cregut que veien uns dracs que volaven per sobre dels seus camps i les seves muntanyes. Arreu d'Europa, de l'edat mitjana al segle XVII, hi ha grans naturalistes que escriuen llibres d'història natural en què el drac és descrit com un animal existent. És una serp gegant que pot tenir ales, potes de felí i cua de cocodril. Fins i tot s'explica que
Un dia, sobre una vall de Suïssa, a un drac que volava li va caure una bola molt estranya. Van pensar que aquesta pedra, molt dura, era feta de la sang del drac i que guardava de la pesta. Aquesta pedra ha estat anomenada draconita. Una petita gota de drac. L'alquímia era practicada pels savis dels temps antics. Buscaven remeis per guarir les malalties, tenir més força o poders màgics. Amb aquest propòsit preparaven unes pocions amb extractes de plantes, minerals o animals. Quin símbol meravellós per als alquimistes, aquest animal potent i misteriós. El drac, format de parts d'animals molt diferents, va arribar a ser per a ells un emblema del món en transformació contínua, mai únic. A l'edat mitjana, el drac representava el misteri del coneixement. També és el símbol del mercuri o argent viu. Aquest metall estrany, l'únic metall líquid, el mercuri, ajuda a obtenir l'or i la plata de la natura. Després se'l guarda, talment com un drac guarda el seu tresor. La constel·lació del drac té la forma d'una serp gegant. Els grecs antics expliquen que el monstre que Hèrcules va matar al jardí de les Hespèrides va ser llançat al cel per la deessa Juno. Aquesta constel·lació es pot veure entre l'Ossa Major i l'Ossa Menor. En l'astrologia antiga, especialment egípcia, es diu que és un drac qui fa desaparèixer Ra, el déu del sol, perseguint-lo cada dia. Quan hi havia eclipsis, deien que el drac havia devorat el sol. De qui és aquest os? Pels homes antics, durant segles i segles, era difícil comprendre de qui eren les grans ossades que es trobaven sota terra o els cranis d'animals estranys descoberts a les coves. No podien ser ossos de gegants o de dracs? A Europa, quan la gent descobria aquests fòssils, pensava que un monstre o un drac havia viscut de debò en aquell indret. En realitat, eren cranis d'os, ossos de dinosaures o de mamuts. És solament a partir de la fi del segle XVIII que uns savis es plantegen aquesta qüestió i arriben a la conclusió que es tracta de la resta d'animals desapareguts que havien viscut molt abans de l'aparició de l'home a la Terra. El 1842, el savi anglès Richard Owen s'inventa el mot dinosaure per a referir-se als grans rèptils extingits, que compara els llangardaixos i els cocodrils. Aquesta paraula vol dir rèptil gegant terrorífic. La passió pels dinosaures tot just ha començat. Al segle XIX, els diaris publiquen imatges de dinosaures reconstruïts. S'ensenyen com si fossin tots cruels i sanguinaris, fins i tot els que són herbívors. El vell record dels dracs no queda gaire lluny. De mica en mica, canvia el retrat del mateix drac i acaba per assemblar-se a un tiranosaure o a un iguanodon. Per exemple, té unes potes petites al davant i camina amb les potes grosses del darrere. Dracs de debò. Les llegendes o rondalles que parlen de monstres fabulosos i fantàstics també han estat llegides pels científics, fins al punt que a vegades donen noms curiosos als animals reals que han descobert en la natura i que tenen un aspecte tan estrany que desafia la nostra imaginació i que ens recorda el dels dracs de les llegendes, i per això a vegades en diuen dracs o dragons. El dragó volador. No és sinó un llangardaix petit, no més gran que una mà, que viu a Indonèsia i a Malàisia. Quan salta d'arbre en arbre, desplega una membrana que s'assembla a un parell d'ales. En realitat, la utilitza per planar. L'aranya. Aquest peix amb espines verinoses s'està sempre amagat a la sorra a l'aguait de la presa.
Pot arribar a fer 50 centímetres de llargada. N'hi ha diverses espècies designades no solament com aranya o aranyó, sinó també dragó de mar o, en alguns països, amb noms relacionats amb el nom llatí vipera, que vol dir escurçó. El basilisc. A l'Amèrica del Sud, a la selva tropical, es troba un llangardaix al qual s'ha donat el nom de basilisc, que ens porta el record dels dracs. Quan té por, és capaç de córrer molt de pressa i amb molta lleugeresa, fins i tot sota l'aigua. El dragó de Komodo. El més cèlebre i el més impressionant de tots els dragons és el dragó de Komodo. Aquest gran llangardaix d'aspecte pacífic, que pot arribar a fer més de 3 metres de llarg, és, de fet, un carnívor força temible. Viu a Indonèsia i a vegades s'acosta als pobles. En algunes regions fins i tot és considerat com l'encarnació d'un déu al qual s'han de fer ofrenes. El llangardaix de collaret. El llangardaix de collaret, anomenat també dragó d'Austràlia, viu en aquest continent. Si li feu por, desplegarà una gran corona de pell. Res, tot plegat és per donar-se una mica d'importància. El dracopelta, fi del Juràssic. L'any 1980, el paleontòleg Peter M. Galton va descobrir les restes d'un dinosaure que havia viscut fa 150 milions d'anys. És un herbívor de 2 metres de llargada, recobert per una forta cuirassa. L'investigador el va anomenar dracopelta, que vol dir drac cuirassat. El dragó follós. L'hipocamp del Japó i alguns dels seus cosins de la mateixa família són anomenats també dragons. El dragó follós, per exemple, té la particularitat de poder-se amagar entre la flora marina i passar desapercebut gràcies a la seva indumentària semblant a un pom d'algues. Creador de dracs. Misteriós drac. En el nostre imaginari, com acabem de veure, li han estat atribuïts poders fantàstics. Però el que el caracteritza, també, és que està format per parts d'animals diferents. És un híbrid. Però atenció, si voleu crear un drac, cal que la part principal del seu cos sigui la d'un rèptil de debò, llangardaix, serp, cocodril o fins i tot dinosaure. A jugar s'ha dit! Signes particulars. Silueta. Sembla un rèptil al qual s'han afegit parts d'altres animals. Ales de falcó, cap de camell, urpes de lleó. Talla. De 6 a 60 metres de llarg. Doncs sí, també es troben dragonets, grossos com espiadimonis, pels gorgs de rieres i torrents. Sang. Molt calenta i emmetzinada. Poders. Devastadors. El drac pot ser el responsable d'inundacions i terratrèmols. Caps. Entre 1 i 1000. Nombre de potes. Entre 0, les serps dels orígens, i 6, els dracs asiàtics. Mirada. Pot fulminar qui la rep. Alè. Crema i put. Una respiració que fa pudor de sofre i provoca incendis. Olfacte. Molt desenvolupat. Ales. Formades de plomes d'ocell o per membranes com les ratapinyades. N'hi ha que no en tenen. Els dracs xinesos, per exemple, que viatgen per dalt del cel saltironant d'un núvol a l'altre. Durada de la vida. Es compta per segles. Accessoris. Els dracs de la Xina duen la perla de la saviesa com una joia. Els seus cosins tenen al crani, sembla, una pedra preciosa que es diu draconita, que acumula tot el seu poder.
Menú preferit: princeses devorades a una hora determinada. Desplaçaments particulars: enlairament i aterratge verticals, com un helicòpter. Per als que tenen ales, els submarins, per a les serps gegants. Casa: viu a molts llocs, sota terra, als rius, als boscos espessos, l'oceà i fins i tot el cel i l'infern. Llengua: els més ben dotats arriben a parlar 100 llengües. Els més curts de gambals amb prou feina s'hi rondinen. Estil de vida: el drac viu en estat salvatge, però pot ésser ensinistrat per a la guerra. Activitats: hiverna durant l'hivern, període durant el qual és inofensiu. Quan descobreix un tresor, or, joies, llibre de saviesa, el drac es torna gandul. Fa veure que s'hi adorm al damunt durant una colla de segles. I pobre de qui li busqui les pessigolles. Virtuts medicinals: menjar-se un cor de drac dona valor. Banyar-se en la seva sang confereix immunitat i invencibilitat. O bé deixa baldat, cal informar-se bé abans del bany. Els ossos i les dents en pols, a l'hora d'esmorzar, donen energia i bona salut, però al supermercat no en solen tenir. Amor: no se'n sap res, o apenes res, dels sentiments amorosos dels dracs. Diuen que a vegades, davant d'una princesa bonica, el cor els fa tic-tac. Fi. Adéu.